Transport públic per poder arribar a la platja de Viladecans. Aquesta és la funció del Vilabus 4, que un any més funcionarà del 28 de juny fins al 31 d'agost. Estupendo, porque estábamos deseando que llegara, porque si no tenemos que bajar abajo, coger el 96, ir a Castelldefels y bah, es un rollo, este no va muy bien. El passat ja el vam provar alguna vegada i la veritat és que molt bé, perquè no has d'agafar cotxe, és més ràpid i més còmode. El recorregut que realitzarà el Vilabus a la platja serà el mateix que l'any passat, excepte entre els dies 28 de juny i 18 de juliol, ja que unes obres que s'estan fent al carrer de la Mare de Déu de Sales obliguen a desviar l'autobús per l'Avinguda Roureda. L'horari d'aquest autobús serà de 10 del matí a 2:15 del migdia i de 4 a 7:45 de la tarda, iniciant el seu recorregut a l'Avinguda Josep Tarradellas. La platja de Viladecans presenta enguany diverses novetats, com la instal·lació d'un mòdul sanitari, amb 3 lavabos, així com l'ampliació de la zona esportiva, amb 2 cistelles de corfbol.